sacca lengua, porque sos África, samina, mina, waka. El campament de la dignitat, aixecat pels saharauis dels territoris ocupats a final de l'any passat, a prop de la capital de la Llun, com a nova forma de lluita pacífica, per tal de denunciar unes condicions de vida abominables i desmantellat amb una violència brutal el novembre del 2010 per part de la policia i l'exèrcit marroquins, ha estat l'exemple per a milers i milers de nord-africans i àrabs de l'Orient Pròxim que des de principi d'aquest any 2011 fan un referèndum d'autodeterminació lliure i transparent per tal d'assolir la independència com un primer pas ineludible per arribar a un Magrib àrab en pau i llibertat. Visca el Sàhara! Hoy en día en la boca del lobo, a pesar de los pesares por la libertad del Sáhara, y también, y cómo no, a la voz de aquellos que por miedo perdieron la voz. Pero sobre todo, este poema pretende ser una razón más para evitar otra guerra. Els sahrauis i joves mallorquins lluitaran per la nostra terra, que és nostra, uns braços i Sàhara lliure. Gràcies a tots. أيديكم